independència i socialisme. Si l'any que ve ens tornem a trobar i no hem avançat en aquesta direcció, si no hem avançat cap a la unitat a València, a Perpinyà i a Mallorca, no serà perquè no hi hagi feina per fer ni perquè no sapiguem quina és la feina que s'ha de fer. Així que ara, a la feina! Visca la terra! Bé, per acabar, cantarem la Internacional i tot seguit els Segadors. Per això demanem la companyia del Dani a l'acordió i el Pau, la graella,